Al prebenjamins y prebenjamines. El primero, Adrián Arcos, Aleix Casadón, Alejandro Llago, Alexandre López, Álvaro Muñoz, Carlos Andreu, Celia Navarro, Chiara Ortega, Daniel Contreras, Ferran Calero, Guillermo Cuevas, Héctor Ferri, Ethan Cuevas, Lina Carque, Manuel Pérez, Mario de Riego, Mario García, Martina Villanueva, Mario Moliner, Nicolás Mateu, Raúl Rubio, Ricardo Navarro, Ricardo Navarro, Robert Penalba, Sara Quintanilla, y como entrenadores y entrenadoras, Ana Fortes, Marcos Pérez y Antoni Franza. A continuación, presenté a los benjamines, a las chicas jugadas en la versión de choque de dotes, y el primer yo con Guillermo Meixira, Aina Julio, Aurora Rodríguez, Eva Martínez, Inmaculada Casadán, Lucía Contreras, Lucía Barrilla, Marina Torres, Marina Villegas, Marta Guardiola, Mireia Ferrer, Nerea Canizales, Noelia Ferrer, Pilar Díaz, Samantha Soler, Sofía Real, y como entrenadores, María Mamau y Ángela Rey. A ver, lo de Autonómica, el siguiente chocamanos lo tiene que hacer la Benjamina. Vosotros ya podéis mirar ahí, no estéis todo el rato ahí chupando caja, que os mola mucho estar ahí en medio. Eso es, esto ya es otra cosa. Presenté a continuación
2008. Estos también son. El primero, Alejandro Rojas, Alejandro Sánchez, Álvaro Fernández, Ángel Martínez, Carlos Artero, Carlos Casal, Carlos Cerreguer, David Arenas, Diego García, Ezequiel Moruga, Guillermo Macario, Iker Cámara, Iker Marcos, Jorge Gonzalo, José Fernández Arroyo, Juan Esteban Soria, Marc Mola, segunda generación de jugadores, Marco Redondo, Pablo Quínez, Rubén Medina, Víctor Martínez y como entrenadores Enrique Real y Adrián Basín. A continuación presentemos al equipo Benjamín 2007, el Benjamín ya veteranos. Y en primer lugar, Adrián Charlie, Adrián López, Alfonso Juan, Andreu Caballero, Carlos Penalba, Carlos Esquivar, Gabriel Folgado, Joan Andreu, Jorge Martín, Luis Serrano, Pau Carreras, Sergio Escobar, Sergio Casado y como entrenadores Noelia Pinilla y Clara Bueno. Para que cambien de categoría en Sané a la categoría de Levi y en primer lloc van els xicones que van líders de la seva categoria a l'elit femení. En primer lloc Álvaro Vera, Alejandro Martínez, Ángela Lino, Carlota Grisante, Elena Fernández, Irene Martínez, Lucía Larquet, Lucía Ramón, María Cejas, María Hernández, María Llorente, Marina López, Neus Martínez, Nuria Molina, Patricia Fernández, Raquel Vidal, Sandra Bañús, Sandra Fortés y como entrenadora y entrenador Malena Martínez y Adrián García. Va, que anem amb l'equip, el nostre equip, un dels dos equips que tenim de l'any 2006, perquè enguany tenim no les categories duplicades, sinó fins i tot triplicades. Y estos son el Aleví 2006 bis. En primer lloc, Adrián Manzaneque, Carlos Romeu, Daniel Marcos, David Juan, Juan López, Marc Riera, Marcos Aragón, Mario Rever, Teni Ruiz, Víctor Vicente Romeu, Álvaro Zamorano y como entrenadora Gemma Espinosa.
Obri el Guistar, que ya está a punto ahí de siempre la corta. Alex Barrientos, Álvaro Martínez, Andrés Navarro, Bruno Topis, Jordi López, Manel Colado, Manuel Camarena, Manuel Masí, Manuel Villamón, Marcos Fernández Arroyo, Miguel Guardiola, Nele Castells, Oscar Solano, Sergio Benguible, y como entrenadora de todos 6, la gran Cristina Navarro. Vale, va, que canviem d'any, 2005, Aleví, masculí, 2005. Obri, este equip, Adán Andrés Dubinia, Bernat Cortés, David García, Eduard Gutiérrez, Jordi Moya, Jordi Rocatí, Llorenç Adam, Lucas Leal, Marc Adam, Marcos García, Ricardo Sánchez, Salvador Baixave, Sergio Ricard, Víctor Pato, Víctor Roig, y como entrenador de tots 6, el home, atenció, que té el rècord de triples en un partit, 9 triples en un partit, Sento diu que no, però sí, el home que té el rècord de triples, Guillem Ferrer! Passem a la categoria infantil, i les primeres, les nostres xiques muntant la versió infantil. Obri este equip, la primera que sí, Alexandra Martins, Bàrbara Lino, Emma Llebra, Lucía Martínez, Lucía Mora, Lucía Pérez, Mar Sanchís, Mireia Martí, Natalia Company, Natalia Parroto, Neus Peñó, Noelia Escrivá, Paula Ruiz, Quima Mas, Violeta Monfort, y como entrenador de totes elles, Víctor González. Marcarem amb els xicots infantil masculí 2004. El primer en eixir, Álvaro Ferrero, Carlos Casado, Carlos Gómez, Guillem Alós, Héctor González, Hugo Ciscar, Jordi Ferrer, Jorge Pau, José Carlos Cabanillas, Manel Rey, Nicolás Jiménez, Oscar Gómez, Tarek Rodríguez, me falta un Raúl, pot ser? ¿Está o no está? Raúl! Vale. Teni Avia, ahora sí, vale. Y como entrenador de tots ells, i culpable del lío que s'ha fet en el llistat, Adrià Masí. Anem a presentar l'equip infantil de segon any, els de 2003. Obri, el jugador conegut com la Zarpa.
El primero en decir, Alex Eno, Alex Real, Dani Real, David Monse, Guillermo Agoraga, Gilbert Kent, Ismael Martínez, Luca Marchetti, Miguel Romaní, Pablo Tassi, Víctor Carrillo, Víctor Gómez y Víctor Sabater. Como entrenadora del Consejo, la grandísima Clara Bravo. Vale, va, se puigem al cadet. Les primeres de totes, el nostre cadet femení. Les xiques Lugano que demà se'n van a fer turisme, se'n van a Vinaròs, amb autobús i tot. Va, la primera, en el sí. Aitana Roig, Berta Martínez, Carmen María Alejos, Claudia Vidal, Irene Sapiña, Isabel Vadillo, Laia Castillo, Lucía Carlos, María Torrera, Mariola Monfort, Paula Boyá, Sandra Martín, Sara Goy, Sofía Montoya, Sofía Ferrer y como entrenadora de todos ellos, la gran Lucía Segura. Anem més cadets, 2002. La plantilla més curteta que teníem, però molt contents d'haver pogut en els pillos per aquí. El primer, en el CIR, David Guillén, Diego Zamarrile, David García, Frederic Sussman, Manel Román, Mateo Real, Paul Sanz, Roberto Guerrero y como entrenador de dos ex-rivales de Saïlla de Mallorca, Antoni Fletxa. Cadet del minut, obre el llistat. Aaron Raïm, Alejandro Pau, Álvaro Brot, Andrés Peris, Guillem Cano, Guillem Romaní, Pablo Rubio, Quino Real y como entrenador de tots ells, Jota. Vale, va, arranquem el llistat de l'equip júnior femení, perquè guany hem de dir-vos que estem molt contents, tornem a tindre de nou equips de xiques en totes les categories, des de benjamines, prebenjamines a sènior, tenim de tot. I molt contents que estem. Categoria júnior femení. Obre el llistat. Alba Cuesta, Alba Estornell, Ana Fornés, Arantxa Leal, Cristina Morató, Elisa Pablo, Malena Martínez, Marisa Medina, Nuria Geo, Sara Lino
Y desde Francia, Anaí Pérez. Y como falta algún. Vale, debo tratar una. Pero si ya no chuva, si le tiran el club, ya, ok. Así que chuva. ¡Nuria Ruiz! Disculpeo, sale su hierba. Y como entrenador de Pepe Selles, el gran Adrián García. Ahora Cristina Morató, diga usted así, Cristina. ¿Dónde está Cristina? Vale. Ahora, así en este equipo también me falta alguna persona por ser. ¿Así falta alguna? ¿Alguna chica? ¿No? ¿No sabes? Pues no, pues no falta. ¿Y falta? Yo creo que falta, es decir, este no falta, ¿verdad? Pues, yo creo que nos falta una persona que hasta siempre, y verdad yo creo que toca así en exhibición de tecnología urbano y anima a intentar conectar. Hola a tots des de Canadà. Avui és la primera vegada que em perc una presentació de bàsquet i espero que tot estigui anant superbé. Per ací el fred ja es comença a notar i prompte va començar a nevar, però tot i això, sobretot en un dia com avui, es troba a faltar al teu equip de tota la vida de bàsquet. Així que ànims, xiques i Adri, i moltíssima sort a tots els equips del Picanya Bàsquet. A per totes! El fred ja es comença a notar i prompte va començar a nevar, però tot i això, sobretot en un dia com avui, es troba a faltar al teu equip de tota la vida de bàsquet. Així que ànims, xiques i Adri, i moltíssima sort a tots els equips del Picanya Bàsquet. A per totes! En el directe, categoria júnior, any 2000. Estic quedant sense veu. El primer en eixir, Alberto Peña. Sí, ja no sé què. Alberto, ahí tenim. Francisco Castillo. Francisco Muñoz. Guillem Perel. Jorge Navarro. Nacho Monasterio. Ramón Isca. Rubén Ruiz. Santiago Leta. Víctor Ruiz. Y como entrenador de top 6, el gran Francisco Hernández. Júnior masculí, nascuts a l'any 1999. Obri el nostre llistat, Adrián de las Morenas. Antonio Gil. Quique Real. Ismael García. Iván Martínez. Joan Pérez. José Manuel Martínez. Pau Muller. Rubén Ávila. Vicent Martí. Que bueno, no xocarà perquè això d'anar coses és el que té. Y como entrenador de top 6, Fernando Martínez. Categoría senior femenil. La primera
Judith Quiroga, Lucía Sanz, Lucía Segura, María Pau, Noé Pinilla, Regina Alejos, María Cánoves, la nostra delegada de camp María Casabón y como entrenador del Totes Series, Albert Valenzuela. Ja, sols ens queden dos equipets. El primer, el nostre sènior masculí U25, enguany en categoria preferent, estrenant categoria perquè sí, senyores i senyors, enguany estem en autonòmica i en preferent. Obri el llistat, el senyor Aitor Murillo. A continuació, Asdrúbal Ferrer, Carles Tortosa, David Guillén, Paco Hernández, Francisco José Alarcón, Marcos Pérez, Pau Romano, Pedro Cardoso, Roberto Carbona y como entrenadora y entrenador María Vidal y Rafael Muñoz. Para representar al nostre equip sènior autonòmica, que només un pas, un, de la màxima categoria organitzada per la Federació Valenciana de Bàsquet, allà on estan només els més grans, els enormes, allà estem nosaltres que som molt grans i som enormes. Allà estem amb tot el descaro del món, el nostre equip sènior masculí autonòmica, Eliseo Cotobrena. Gràcies. Obri el llistat del nostre base, Ali Masili. Adrián García, Toni Flechas, Francesc Cisca, Guillem Ferrer, Ignasi González, Jordi Macharcose, José Rubén Lerma, Juan Antonio Sevilla, el socio del nostre club, Lian Pérez, no tan nubes el club, Víctor González y el equip tècnic composat per el grandíssim Vicente Pau. I sobre el que tenim que donar les gràcies per haver apostat enguany per el nostre club, José Manuel Clemente. Sisena temporada consecutiva, el nostre club presenta el trofeu. 6 anys que cada vegada que se fa la cerimònia de lliurament del trofeu de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana, ahí sona el nom d'un poble menut, d'un poble poble, d'un poble orgullós de continuar sent poble, però que està al costat de ciutats molt més grans, perquè el nostre bàsquet és molt gran. Per tant, l'any passat tenim un equip temporal que fou subcampió. Nosaltres és com ser campions igual, Preguem la presència dels jugadors que l'any passat jugaven en primera zonal, amb el seu capital cap davant, perquè arriba a donar al Santo Peu.
preguem que el nostre capità, senyor Aldúbal Ferrer, s'acosti a la copa. 3, 2, 1, ja! Ja fa. Para. Vale, va. Ha fallat el confeti, Ara sí. No passa res, Senyor Sevilla, per completar, com s'ha fallat el confeti, anem a fer un clàssic del Tocant de Bàsquet. Prestem atenció. El senyor Sevi, aquest cos espectacular i el seu 2 metres i pico, ja veureu quines són. Silenci, Va, temps. 40 tots, alcem els braços, per favor, un poquet, i anem amb el equipo!